Doncs les Filomenes és un col·lectiu feminista de Cambrils que va néixer al gener del 2019. Les primeres que van participar es van conèixer en una concentració que es va fer de rebuig contra la sentència de la Manada. Després es van donar compte que hi havia interès, que hi havia un grup de dones que els interessava el tema i es van començar a fer les assemblees obertes al gener del 2019 i vam començar a preparar els actes ja pel 8M, pràcticament, del 2019. Després, més o menys les assemblees es feien setmanalment. Llavors, en algun moment es va passar a fer cada 15 dies i sobretot ens activem més quan hi ha alguna data commemorativa i llavors ens posem més les piles. I som dones de Cambrils, però també hi ha alguna dona que és de Montbrió, de Riudoms o d'altres municipis propers. Mm. I bé, et volia preguntar una mica d'on ve el nom, perquè les Filomenes és com... Mm. Coneixem altres noms de municipis del voltant, com per exemple que és l'Hora Violeta, que és de Reus. Clar, violeta ho relaciones, no?, amb el color violeta que és típic del moviment feminista. D'on ve el nom Les Filomenes? Doncs, com que som assembleàries, es va fer una assemblea, van sortir diferents propostes i una de les propostes va ser agafar el nom d'una dona de Cambrils. Llavors, hi havia diferents propostes i una d'elles va ser Filomena Guinart, que era propietària d'un bar que estava al port, que es deia La Marina, i que va ser una de les represaliades a l'època franquista. Llavors, li van fer un judici, fins i tot l'alcalde va donar suport perquè ella sortís, perquè es veu que el seu bar era un lloc on es reunien els rocos. I llavors, doncs, amb record d'aquesta cambrilenca, doncs, va agafar el seu nom. Em sembla superinteressant, la veritat, la història del vostre nom, no? Amb una història i un motiu d'arrel de cambrilenca, com tu has comentat, no? I bé, explica'ns una mica, quines accions feu al vostre municipi? Doncs la veritat és que ens vam dedicar molt a preparar el tema del 8M, com el primer any. Després també vam estar preparant actes pel 25 de novembre, que també vam fer un concert amb un artista madrileny, que era per treballar el tema del transgènere, que era la primera vegada que es feia aquí, va sortir molt bé. L'any passat hi havia programat taller de pancartes, vam fer el concurs de logos també, que fins llavors portàvem un any sense logotips i just va arribar la pandèmia. Llavors, la veritat és que aquest any les circumstàncies personals han estat duríssimes per tothom. No ens ho pensàvem. El fet també de fer les assemblees virtuals ha costat moltíssim. I ara, a partir del mes de novembre, ens vam tornar a reactivar una mica per commemorar el Dia de les Violències de Gènere. I ara ja amb les últimes assemblees encara han estat virtuals, però esperem que es puguin obrir una mica més aquestes restriccions i podem quedar físicament, perquè això sí que ho hem notat. A part, hi ha filomenes, per exemple, que no tenen accés a internet i no tenen ordinador a casa. Llavors, la bretxa digital que estem obrint és molt important i ens costa molt organitzar-nos. Només som un col·lectiu que necessitem molt a l'estar properes, al veure'ns, i això de veure'ns en pantalla, la veritat és que ha estat molt dur. I a banda d'accions, com tu comentaves, en dates assenyalades com el 8M o 25N, feu alguna altra, us moveu més, per exemple, en tallers, en formacions, feu alguna cosa d'aquest tipus des de Filomenes? Sí, quan ens han demanat algun taller de tema d'educació, l'hem fet, els hem fet al casal per les criatures del cau, crec que n'hem fet un parell. Després també vam estar fent xerrades, per exemple, ara aquest divendres, una de les companyes, Filomenes, farà una xerrada a la Biblioteca de Cambrils, que és la mateixa, ampliada i millorada, que havia fet l'any passat, que és el feminisme com a superpoder, i llavors fa un repàs a les diferents heroïnes de còmic, tant dels personatges de ficció com les dones que dibuixen còmic o que són guionistes, i que la veritat és que ha tingut molt d'èxit. Després també vam fer alguna projecció de pel·lícules amb un espai de debat, i la veritat és que teníem una programació bastant interessant. El que passa que això, l'any passat se'ns va quedar aturat i llavors tenim coses que estan allí, que estem treballant. Per exemple, jo l'altre dia recordava que
fa 2 anys vam fer un recull de tots els carrers de Cambrils i vam veure que em sembla que hi havia només 13 carrers amb noms de dona. Llavors no pot ser. És una... per desgràcia és habitual, és una mica el mateix, no? que ens ha passat amb el triar el nom, amb la Filomena, de que bueno, no ens visibilitzem. No? Les dones són més de la meitat de la població i quan tu passeges per Cambrils o en altres municipis, doncs això, no estem representades. Llavors, sí, teníem tota l'estudi fet i bueno, ens hem de posar una mica les piles i començar a fer accions perquè això canvi. Després, ara també, una de les companyes que treballa d'assistenta social amb dones, treballant amb temes de sexualitat i reproducció, i deia, bueno, hi ha un problema evident amb el servei de ginecologia d'aquí Cambrils, que els aparells són obsolets, moltes vegades estan espatllats, i em sembla que ara només ja passen visita 2 vegades per setmana. Llavors, no es dona aquest servei. I és una de les coses que va sortir precisament aquest dissabte, no? de que hem de mirar quin és el problema, perquè això depèn de l'ICS, i llavors és com és que la població de Cambrils, que són 35.000 persones, habitants, més o menys, és que no tinguem aquest servei. I és una de les coses que hem dit que ara començarem a treballar. Després també, fa uns mesos, l'Ajuntament es va posar en contacte amb nosaltres perquè estan fent un protocol per evitar les violències a la nit nocturna, no? A la festa. Llavors, ara, bueno, com que els bars estan tancats i tampoc Cambrils no és que tingui molta oferta nocturna pel jovent, però sí que hi ha hagut casos de, fins i tot fa un parell d'anys, l'any passat, que va ser, hi va haver un cas de violació múltiple aquí a Cambrils per una rebella de Sant Joan. Llavors, ara l'Ajuntament ha començat a moure, ens va demanar ajuda, les companyes, i em sembla que és d'aquí unes setmanes es farà una ruta per visibilitzar quins punts doncs, cal que hi hagi més llum, que s'hagin de protegir d'alguna manera, i llavors les companyes també opinaran, no? de quines són les millores que es poden fer. Vull dir que projectes en tenim molts, ganes també, i així esperem que les condicions de la pandèmia ens puguin ens afavoreixin una miqueta més, perquè la veritat és que treballar així en pantalla és molt complicat. Doncs sí, la veritat, i esperem que totes aquestes propostes que, com comentaves, esteu fent conjuntament amb l'Ajuntament, tirin endavant, perquè realment són temàtiques molt preocupants avui en dia, i doncs que almenys alguna institució hi posi, almenys que ja hi hagin posat interès, ja és un pas que s'ha fet molt endavant, no? Crec jo. I bé, explica'ns, Núria, què heu fet per aquest 8M? Perquè, clar, està portant molt a parlar, no?, també, perquè veiem ara les prohibicions que s'estan duent a terme a Madrid. Vosaltres, a Cambrils, què heu fet? Sí, doncs la veritat és que al principi volíem fer totes les accions virtuals, després parlant amb les companyes necessitàvem trepitjar el carrer, i llavors hem fet una mica un mix. Nosaltres pertanyem també a la plataforma de col·lectius feministes que hi ha al Camp de Tarragona, llavors està molt bé perquè treballem en xarxa i compartim recursos, idees, i també formem part del grup de feministes anticapitalistes dels Països Catalans. Llavors ens nutrim i podem compartir una miqueta dels dos grups. Aquí a Cambrils, al final, el que vam fer és el dissabte, vam fer un taller de pintura mural, que avui l'hem penjat al Pont de la Riera, que estarà penjat durant tota la setmana i que pel que hem vist ara ja està agradant bastant, i que va participar qui va voler, amb el tema és Cambrils Feminista. Llavors, teníem programada una caminata, el que passa que per les restriccions no ens van donar permís perquè les activitats que són esportives estan prohibides. Llavors ens ha quedat una mica el cuquet, no?, de no poder haver fet una manifestació com a tal. Llavors el que animem és a les companyes tant de Reus com de Tarragona aquesta tarda a les 6:30 a Reus, a la plaça Llibertat, i aquesta tarda a les 7 a la plaça Font a Tarragona hi ha concentracions. Llavors animem a les persones que ho vulguin de Cambrils, doncs a nosaltres per confinament comarcal ens tocaria anar a Reus. Igualment crec que tenim el dret de saltar-nos per anar a una manifestació, es podria anar a Tarragona. Llavors animem a les persones que hi participin. Llavors el manifest que nosaltres hem fet és conjuntament amb tots els col·lectius al Camp de Tarragona i el penjarem virtualment a les 7 de la tarda.
i crec que no em deixo res més. Va ser això, fer el taller de pancartes, l'hem penjat avui. Allí no hem fet cap acte perquè tampoc no podíem animar que hi hagués una aglomeració quan no teníem permís i res, hi ha ganes de seguir treballant, ja no pel pròxim 8M, sinó pel pròxim projecte. Bé, et volia preguntar també sobre la pandèmia. Com tu comentaves, ha estat una mica complicat per les Filomenes haver seguit actives, no? Durant la pandèmia, clar, ara han sortit moltes dades de que, per exemple, havien augmentat un 75% les trucades de telèfon al telèfon del 016, que és el d'atenció a les víctimes de violència masclista. Creieu que ha empitjorat molt la situació de les dones durant la pandèmia, ja no només per sanitàries, en el sentit de, doncs, com s'ha vist afectat tothom, sinó també en àmbits laborals, salarials, de violència mateixa? Creieu que ha empitjorat durant el confinament i en els mesos de després que ha vingut tota aquesta crisi? Sí, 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 jo crec que és obvi per qualsevol persona. El que passa que els primers mesos de confinament jo crec que va ser molt dur, perquè si tens la sort de treballar, jo crec que el teletreball de la manera que s'està fent sense mitjans, que acabes treballant les 24 hores pràcticament, si a sobre tens criatures i havies de conciliar, havies de treballar i havies d'estar pendent de que les teves criatures tinguessin una educació. Després el que comentaves de les violències de gènere, no ho he comentat perquè encara està molt... Hem començat a treballar per intentar fer un protocol perquè sí que ens venen dones que pateixen violència de gènere, sigui per la seva parella o sigui per la seva exparella. Llavors sí que fem un mini acompanyament, tot i que Filomenes no es dedica a això i llavors té un servei a l'Ajuntament i sí que hi ha hagut un augment molt important perquè les persones no podien sortir, llavors dones s'han vist atrapades a casa seva amb el seu maltractador. I això és molt greu i no hauria de passar. Llavors, a nivell laboral, és el que comentàvem, no tothom té accés a internet, no tothom té un ordinador ni té una economia per poder-se pagar un ordinador. I això també és una cosa que estem molt acostumades i que estem normalitzant de poder parlar, com estem fent tu i jo, però hi hauria companyes meves que no podrien fer-ho. Llavors, també moltes s'han quedat sense feina, sense ingressos. Tenim casos de Filomenes que dius a 4 persones a casa no està treballant ningú. Els problemes que ha implicat, no, de no poder demanar les ajudes perquè les oficines estaven tancades, llavors el sistema ha col·lapsat. També hi havia Filomenes, bueno, encara hi són, que treballaven a la sanitat i de seguida, clar, estan a primera línia, van dir, nosaltres no podem seguir el ritme de les assemblees perquè les condicions sanitàries, les seves condicions laborals eren duríssimes, les jornades que feien i estaven esgotades i tot això va sumant. Altres coses més positives que m'agrada pensar de la pandèmia, per exemple, hi ha 2 Filomenes que han estat mares, llavors bueno, han aprofitat aquest any de parada, per dir-ho així, doncs, per canviar la seva situació. Llavors ara fa que no puguin assistir a les assemblees perquè han de cuidar les seves criatures. També jo crec que les dones grans ho han patit moltíssim, no? D'estar soles. Jo crec que hi ha hagut un problema molt greu de soledat i que entre les veïnes ens hem anat ajudant. Aquí a Cambrils, per exemple, el Casal Popular ha fet una molt bona tasca portant bons menjador, repartint també mascaretes facials que es van fer i a vegades això no arriba a l'administració que vam arribar les veïnes. Però sí que ha estat molt dur. I no només a Cambrils, parlem amb les companyes d'altres col·lectius i també no ens ho esperàvem. I jo crec que encara tardarem bastant en donar-nos compte del que ha implicat aquesta pandèmia a nivell això de drets socials, que no ens puguem manifestar. Depèn de què. Si és un partit de futbol, veiem, no, imatges que dius com pot ser que hi hagi 500 persones o quan es va fer, no, la missa amb 300 persones i hi ha hagut persones que no han pogut assistir a l'enterrament d'un familiar. Això em sembla vergonyós. I jo crec que la pandèmia l'únic que ha fet és agreujar o posar en evidència les desigualtats que ja estaven patint. No és que les hagi portat, el sistema sanitari ja estava fent aigües per tot arreu i la pandèmia el que ha tensionat tant que és quan ens hem donat compte
És que aquí les condicions precàries que estan treballant tant els metges, les infermeres com el personal administratiu, com les persones que estan encarregades de la neteja, això no ho vèiem. Després, les caixeres, jo a vegades quan vaig a comprar penso com podeu estar aquí aguantant 8 hores cada dia de cara al públic amb aquest somriure, tot i la mascareta. Les persones que ja estaven sense contracte, que s'han vist que no hi havia cap ajuda, perquè estan acostumades a treballar això en negre, i no perquè vulguin, sinó perquè el sistema afavoreix que tu treballis en aquestes condicions. Les persones que treballaven a la restauració, que d'un dia per l'altre han hagut de tancar amb les neveres plenes, que donaven menjar i tot perquè se'ls estava fent molt bé. Jo crec que la pandèmia ens ha de servir com a societat per veure cap on volem anar. No sé Doncs si està fent la reflexió, perquè al principi jo crec que potser sí que érem molt innocentes totes, no? De tot sortirà bé. No anirà bé. Ens hem de plantar i hem de dir, a veure, què és el que ha fallat? On arriben aquestes ajudes? Podem permetre com a societat que hi hagi criatures que no tinguin accés a una educació perquè no tenen accés a un ordinador. Llavors, què passa aquí, no? I potser també, ara aquí a Cambrils, no, que ahir crec que era el dissabte, que coincidint amb Filomenes, que fèiem la pancarta, s'estaven queixant perquè deien això, que volien obrir els caps de setmana. Hem d'entendre la realitat de cada lloc. També a vegades ens venen, no, confinaments o ordres des de Barcelona i Cambrils no s'assembla a Barcelona. No? A Baix Camp és diferent. O, per exemple, una mirada que no es posa mai. Aquí tenim la petroquímica, en quines condicions estan treballant la gent. Abans les persones que treballaven allí tenien uns sous molt alts i era una feina més o menys estable. Ara no, ara pot ser que estiguis contractes molt curts, pot ser que treballis un dia i l'altre no, i que tens una precarietat laboral que jo crec que portem molts anys que no ens donem compte i anem aguantant perquè no et queixis. No, jo crec que comença a ser hora que ens hem de queixar. Tenim molts motius per sortir al carrer per queixar-nos i de dir, escolteu, hi ha altres maneres de fer les coses. I això és una mica el que intentem fer des de Filomenes, no? Quan detectem un problema intentem mirar quina solució és i fer-ho. En la nostra petita mesura, que també som molt conscients d'això, que tenim vida personal, que tenim feines i que fem el que podem, no? Doncs sí, Núria, jo estic molt d'acord amb tu en el sentit aquest que la pandèmia ha tret, crec que en una part, o sigui, mirant-ho des d'una banda, el millor de la societat i el millor de les persones, però també ha tret el pitjor i el que, com tu deies, molta gent s'estava empassant i aguantant com podia i ara s'està traient tot lo dolent. També d'una part de la societat també s'està traient tot lo dolent. Doncs bé, Núria, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui a la plaça una estona i haver xerrat una estona d'aquest dia del 8M que és tan important per a les dones. Moltes gràcies. Encantada d'haver participat. Moltes gràcies.